Desitgem que l'extensió dels drets de la dona sigui el principi bàsic del progrés social. Desitgem l'empoderament de la dona. Deseamos un mundo donde la igualdad realmente exista con los mismos derechos. Volem una educació escolar i familiar on s'aprengui que tots som iguals. Queremos una igualdad laboral para todas en las mismas condiciones. Volem una societat on no es crucifiqui la dona. Volem que les dones no hagin de retardar o renunciar a la maternitat per mantenir el seu lloc de treball. Reivindicamos una igualdad real y no simbólica. Exigim mesures per la conciliació de la vida familiar i laboral. Exigim la corresponsabilitat en la criança dels nostres fills. Exigimos una igualdad de género que implique desmontar valores y roles tradicionales que mantienen a la mujer subordinada. Rompamos las barreras. El futur de Sant Andreu el construïm els homes i les dones des de la igualtat, perquè volem una ciutat sense diferència entre les persones.